El central de Santa Maria de Palautordera, Marc Canyelles, podria deixar el Freikin Balomano Granollers quan acabi la temporada. Segons informa el diari suec Kabladet, Canyelles podria haver signat ja amb el Kristianstad suec per la propera temporada. Tot i que ni el club granollerí ni el mateix jugador s'han volgut pronunciar encara, a ningú escapa que Marc Canyelles és un dels jugadors amb més cartell de la plantilla granollerina i tard o d'hora posarà rumb a un dels grans equips europeus. Canyelles debutaria amb el primer equip granollerí el 2014 i des d'aleshores s'ha convertit en peça clau pel projecte del primer equip. De fitxar pel Kristianstad, el primera línia vallesà fitxaria per un equip que s'ha fet amb la seva quarta lliga consecutiva i que és un fix de la Champions. Un salt important per un jugador que ha explotat a Granollers i que podria estar vivint els seus darrers moments com a jugador del Freikin. Dissabte podria ser l'últim partit del jove central de Santa Maria de Palautordera. El cas de Marc Canyelles, en el supòsit que s'acabi confirmant el seu adeu, no és ni de bon tros el primer cas d'aquestes característiques que s'ha viscut al club balonmano granollers. Com a club formador i després d'haver fet front a una ferotge crisi econòmica tan particular com generalitzada, el club granollerí es veu forçat a obrir les portes al seu jove talent. El club no pot competir amb les ofertes de les lligues estrangeres i això obre les portes a la marxa de jugadors emblemàtics i de qualitat sorgits de la pedrera. Precisament, un dels primers d'aquest repàs és el germà gran de Marc Canyelles, en Joan Canyelles, que va posar rumb a Ciutat Real l'estiu de 2009. Malgrat que aquí doncs, ha estat un any fantàstic i segurament per ara el millor esportivament de la meva carrera, doncs, hi ha oportunitats, com bé ha dit el president, de créixer com a jugador i que també em vaig a un club doncs, que possiblement està entre els tres millors del món. Un any més tard el seguiria el pivot sevillà Juan Andreu, que l'estiu de 2010 posaria rumb al Real Edamar de Lleó. El 2011, i després d'una duríssima crisi econòmica al club, en el que s'anomena ja l'any de les barbes, per la iniciativa dels jugadors de deixar-se barba en protesta pels impagaments, marxarien dos jugadors referents de l'afició i autèntics símbols de la pedrera granollerina, Antonio García i Álvaro Ferrer. La situació econòmica els va empènyer a buscar una sortida, en el cas de tots dos, al Real Edamar de Lleó. Jo sempre vaig llevar en el corazón al balonmano granollers, porque ha sido el club que me ha dado todo, que me ha hecho ser lo que soy como persona, como jugador. No continuo aquí. La situació no em permet continuar aquí. La meva voluntat principal era continuar a Granollers. Jo tinc la meva vida feta aquí en tots els aspectes. Era per mi el màxim honor que podia tenir, no? Quedar-me, acabar retirant-me al meu club, la meva casa. Els anys següents, entre 2012 i 2014, el club viu un període curt de relativa tranquil·litat en la marxa de jugadors de molta projecció de la pedrera. Són anys on gent com Manel Pérez o Ivan Reigal posen punt i final a la seva carrera i noms com Juan del Arco o Ferran Soler comencen a agafar força al primer equip. Precisament del Arco seria el següent a marxar l'estiu de 2015, direcció a El Jaish, al Qatar. El seguiria el 2016 Ferran Soler, un dels actius més importants d'aquell equip de Carlos Viver. L'extrem juga des d'aleshores al Toulouse francès. Per mi és l'oportunitat doncs, de viure l'handbol d'una forma més professional, perquè al final, doncs, per la situació que hi ha aquí a Espanya, doncs, és difícil amb la gent que estudia, treballa, poder tenir doncs, una relació totalment professional amb l'handbol. L'últim d'aquesta llista de la darrera dècada del club balonmano granollers és Arnau García. El lateral granollerí signaria l'estiu passat pel Toulouse. Ell és el darrer cas d'un jugador de la pedrera que, després de triomfar al primer equip, dona el salt a un equip de potencial superior. Segur que no serà l'últim.